per mi, entre Un home que se'n va i El retorn del passat, hi ha un parentiu formal i un parentiu temàtic. El parentiu formal, amb Un home que se'n va, intento construir un gènere, serà pretensiós, però fer un gènere en el que participi la narrativa, i participi l'assaig, i participi el periodisme, i participi el llibre de viatges, i construir una manera de narrar realitat específica, meva, no? que és el resultat de tota una vida d'escriure coses diferents. Per tant, per mi aquests dos llibres formen part d'un mateix gènere, que té una certa perspectiva de continuïtat i de nous intents. Però també hi ha un fil temàtic, i aquest fil temàtic són dos. El principal és el moure's, el viatge, el anar-se'n, i el renéixer, que per mi és una cosa que està molt vinculada a anar-se'n. La meva primera novel·la per adults, que era Evangeli Gris, anava de jueus, però sobretot la primera frase era: i si marxessis? Han passat els anys i si marxessis és un home que se'n va, una família que retorna, una gent que no se'n va ni torna però que pensa en marxar, i darrere això hi ha sempre el tema del tornar a començar i del viure més vides en una vida. Però també hi ha un altre fil temàtic que relliga Un home que se'n va amb El retorn dels Bassat, que és el fil de la identitat, del que som. Un home que se'n va era: som el producte de la sang, de gent que ha viscut molt lluny, però que n'ets hereu directe. El retorn dels Bassat hi ha el vincle amb el món de la cultura i sobretot de la literatura. El Lluís té una família extraordinària, que li han passat moltes coses, però el que per mi la fa més atractiva, a més de la figura del Lluís, a més d'això, de les vicissituds, és que és una família amarada de literatura. És una família emparentada amb Albert Cohen, amb Elias Canetti, que té a veure amb l'espai amb Umberto Saba, que hi ha per allà al fons Giorgio Bassani, i que per tant per mi representa un món que no he viscut, que ja no existeix, però que té una enorme vocació literària. El Vicenç m'ha fet veure aquesta realitat, perquè jo mai li havia donat importància a que l'Albert Cohen fos cosí de la meva mare, no? Bueno, era un cosí estupendo, però no, per mi no era necessàriament important. Era un professional de la literatura estupendo, del que hem llegit els seus llibres amb molt de plaer, i fins i tot recordo molt bé que la meva mare, quan va llegir el Lettre à ma mère, les cartes de la meva mare, me'l va fer llegir de seguida dient-me: mira, aquest fill com estima la seva mare, com dient-me, a veure si tu m'estimes també com ell, no? Però res més que això, no? Jo no sabia, per exemple, que Elias Canetti fos família nostra. De fet, el Vicenç ho va descobrir quan vam anar plegats a Russe, aquesta ciutat d'on era l'Elias Canetti, i, bueno, va agafar un fulletó que estava allà a l'hotel, me'n recordo perfectament, i va dir: mira, l'Elias Canetti es diu Arditi, de segon cognom, com el teu cosí de París. I bueno, vam començar a donar-li voltes, i a camí de Varna, el meu cosí de París, el cosí del meu pare de París, era de Varna, l'has trucat. Era un senyor molt gran, va morir poc després, quasi 100 anys, i va preguntar: escolta, León, l'Elias Canetti era família teva? Clar. Clar, però no ho havies dit mai, no havíem parlat mai d'això, no? Però no em diguis, una cosa molt important. Doncs sí, clar, la meva mare, ell es diu León Arditi Arditi, i l'Arditi de la seva mare era cosina de la mare de l'Elias Canetti. Per tant, sí, cosins, més o menys cosins, almenys de la mateixa família, no? I jo mateix he anat agafant consciència de la importància d'això, que la té, i jo crec que la té, no? Perquè tots ells han escrit coses molt relacionades amb el seu lloc, amb la seva terra, com molt bé defineix el Vicenç, amb la seva sang, amb la sang de la seva família, també amb la seva procedència. O sigui, el fet de ser jueu per l'Albert Cohen va tenir importància. Per Elias Canetti, no ho sé, suposo que també, no? I, home, pensar que hi ha persones de la meva família que han escrit sobre temes tan propers per mi,
com han estat la procedència, la terra, la immigració, els patiments que tot, que una gran part de la meva família va patir, viatjant per Europa, alguns d'ells acabant a Auschwitz, bueno, pues, té molta importància. I li estic molt agraït, perquè sense ell jo això no ho hagués descobert jo sol. Quan tu intentes reconstruir un món, si ho hagués de fer un historiador, tindria poques fonts. La memòria és curta i està molt escapçada, a papers i els que hi ha fotos, que això és maco, però un escriptor té un altre material, que és la literatura, com a testimoni d'un món. Quan Albert Cohen explica on viu Solal, explica una casa, és la casa dels avis de l'Albert Cohen i per tant és la casa dels avis del Lluís. El meu avi parlava d'aquesta casa. És la casa del Colomar, la descripció és, i és la de tots dos. És que, diguem-ne, el món dels jueus del nord de Bulgària, tocar el Danubi, és un món burgès, és un món sefardita, però sense aquest exotisme oriental que atribuïm a lo sefardita. Ostres, la llengua salvada del Canetti el narra, no? I et diu com eren les botigues. Per tant, és una font, a més, diguem-ne, de crear aquest vincle entre literatura i vida, és una font que et permet entendre. De la literatura és un testimoni afegit i, per tant, et permet fer una cosa que sense literatura no podries fer. A mi m'encanta una frase que utilitzes diverses vegades en el llibre, que dius, i on no arriba la història, arriba la literatura. I a partir d'allà comença a explicar, a través de la literatura, coses que ja no sabia més, històricament. Exacte. El meu pare, la seva llengua materna era el castellà. Castellà antic, el ladino. Però el castellà, nascut a Istanbul, de pare búlgar, de mare turca, tots dos sefardites, bueno, li van parlar en castellà. Després resulta que el meu pare va tenir una facilitat enorme per les llengües, ja de molt petit, parlava també turc, crec, que els idiomes que es parlaven al carrer, àrab, immediatament va anar al Liceu Francès d'Istanbul, va aprendre francès, el van fer aprendre anglès perquè era la llengua obligada, però és igual, va acabar parlant 13 llengües, no? Però sempre el castellà ha estat la seva llengua materna, el meu pare comptava en castellà i multiplicava en castellà, que és la prova que aquesta és la teva llengua amb la que has après, no? Per tant, la llengua ha estat més important que l'origen. Per mi, Corfú, hi ha anat diverses vegades, l'última molt, molt trista, perquè van fer un monument en record dels morts a Auschwitz, de Corfú, van ser quasi tots. Allà surten tots els noms de la meva família, els Cohen, que era el meu avi, Romano, que era la meva àvia, o sigui, surten a la pedra aquella que està posada en aquella plaça, i vaig anar perquè em van convidar a celebrar o a recordar amb altres familiars, d'altres morts a Auschwitz, en una celebració que es va fer molt i molt maca, no? Però no tinc més records de Corfú. La veritat és que quan el Vicenç em preguntava i els teus avis no et parlaven més de Corfú, després d'acabar el llibre em vaig recordar que els meus avis em deien que anaven a banyar a una platja que es deia Paleocastritsa. I això ho haguéssim pogut posar al llibre, però no. A més, no figura que és probablement la platja on no arriba Ulisses. Hi ha tres o quatre hipòtesis, però aquesta n'és una. Però no més, eh? Els meus avis em parlaven més de Trieste, d'allò on van anar a parar. En la part del pare, el ladino és la identitat. I és més la identitat, la llengua, que l'espai. Anar de Bulgària a Estambul, o d'Estambul a Alep, o d'Alep a Alexandria, no era moure's, era mantenir-se dintre de l'àmbit. És que per un català, que l'espai d'identitat sigui la llengua, és rellevant. Per un escriptor, parlar del món jueu, que és el poble del llibre, però dintre dels jueus, el món sefardita, que és el poble del llibre i de la llengua. La centralitat de les paraules és nuclear. És a dir, en bona part el llibre va sobre això, sobre la centralitat de la llengua i la literatura, sobre la centralitat de la paraula. I aquí la manera que ell m'explica com s'ha viscut, però la manera que quan anem pels llocs, diguem-ne, tu arribes a Estambul
i vas al cementiri de Hascoy, al cementiri dels Sefardites, trobes unes senyores allà que parlen turc, però saben algunes paraules de castellà. Diuen, aquí tothom parla una mica de castellà, de ladino, però les tombes, la major part de les ràpides, són en ladino. No, no les del 18 al 19, no, les del 2014. Per tant, la llengua en què t'enterren, la llengua d'identitat, la llengua que t'explica, encara que la saps poc, eh? Saps més turc i saps més anglès, i saps més tot. Però la llengua que t'explica... Ostres, això té un punt de fascinació. És la llengua dels pares, eh? Sí. La gent ara, a Istanbul, quan els hi parles en castellà i et contesten amb aquest castellà antic tan divertit per mi, diuen, no, és que és la llengua dels pares, que nosaltres l'hem mantingut una mica, no? I a mi em preguntava el Vicenç, tu parles ladino? Dic, com una mica, sí, he sentit parlar ladino tant a la meva vida, no l'he utilitzat molt perquè quan em parlen amb ladino contesto en castellà. Però no fa tant, vaig estar aquí a aquest barri, per una mica més a prop de la catedral, amb una escriptora que tu coneixes, que parlava en un llibre seu del ladino de la seva àvia. I TV3 va dir, podríeu parlar amb ladino? I vam tenir una conversa ella i jo amb ladino, corteta, breu, però sí, clar que parla ladino. I quan era nen, el meu pare em deia, sobretot al col·le, no parlis ni de política ni de religió. Perquè era una cosa no prohibida, però tolerada. El judaïsme a Espanya va ser tolerat fins pràcticament a la democràcia. És a dir, era una religió, evidentment. Es va construir una sinagoga al carrer Avenir, l'any 1954, recordo molt bé que la façana de la sinagoga era com una casa de vivendes, perquè no podies tenir cap signe extern. I per tant, és lògic que la gent no sapigués massa dels jueus. I alguns que sabien dels jueus no eren molt favorables. Eh? Vull dir que jo vaig tenir problemes amb un noi al col·legi que em deia sempre perro judío. I li deia, per què em dius perro judío? Calla, perro judío. Ens acabàvem barallant i a més em deixava un ull curat, no? Perquè ja era molt més gran que jo. O sigui, no cap sentiment d'amistat o cap sentiment de, com a mínim, de respecte, no? No el vam tenir. Per tant, no era bo parlar de que eres jueu. Jo tampoc em vaig amagar mai, aquesta és la veritat, no? Però no ho anava explicant pel carrer. O sigui, no m'estranya que no coneguessis cap jueu. Però és curiós, jo crec que és complementari. Hi ha països on hi ha un fort antisemitisme i no hi ha cap jueu. Per exemple, a l'Espanya del 19 hi ha antisemitisme, a la Polònia actual... De la mateixa manera pot haver-hi filosemitisme sense jueus. És a dir, altres relacions entre comunitats es produeixen fonamentalment perquè el roce hace el cariño o hace el contrari del cariño. Amb el món jueu la relació no és amb el jueu realment existent, sinó allò que el Finkielkraut anomenava el jueu imaginari, amb l'arquetip. I per tant l'antisemita té un arquetip al cap, que és el jueu és totes aquestes coses, i estic en contra de totes aquestes coses. I no n'he vist mai cap, però estic en contra d'això. El filosemita també. Jo crec que el filosemitisme català, quan ha existit, també ha estat fonamentat en l'arquetip. Jo crec que aquí hi ha un joc en la guerra del 98, la guerra de Cuba, un poeta dolent deia que aquella era una guerra entre un pueblo de soldados caballeros i una turba vil de mercaderes. Jo crec que hi ha dos arquetips, que són el soldat heroic i el mercader vital, i que quan els catalans hem mirat al món, nosaltres som de la banda dels mercaders. I qui són els presidents mundials dels mercaders? Els jueus. I per tant, en el nostre lío amb Espanya, amb el nostre lío amb nosaltres mateixos, hem triat a vegades projectar-nos en el jueu, no tan sols perquè és el que perd, o tan sols perquè, o perquè és l'escollit, sinó fonamentalment perquè encarna els valors de la modernitat que nosaltres hem volgut fer nostres. Què és el jueu? Algú que valora la intel·ligència, algú que valora la civilitat, més urbà que no pas rural, que valora la paraula i el llibre, que valora la llengua i que
no? I que volen el comprar i vendre. Per tant, home, o sigui, ho arriba a dir Gaziel en algun moment, eh? Els remolcadors i els remolcats. El poble català, quan es mira ell mateix, es veu d'una manera que pertany al paquet que, diguem-ne, que etiqueta millor que ningú el poble jove. Hi ha una tesi d'un professor meu d'història extraordinari que es deia Josep Maria de la Calle, que explica la decadència espanyola a causa de la marxa dels jueus. I diu molt bé, i no és perquè marxessin els jueus que Espanya va començar la decadència, perquè evidentment eren bastants, però bueno, no eren tots. El que passa és que les professions que tenien els jueus no les va voler ningú durant dos segles. És a dir, ningú volia ser mercader, ningú volia ser metge, ningú volia ser astrònom. Per què? Home, per por que et prenguessin per jueu. I com que la Inquisició va durar molts anys més, quines professions agafava la gent? O la milícia o el clero. És a dir, allò que era indiscutiblement no jueu. No? Per tant, diu, la decadència espanyola ve de que durant dos segles es van deixar de costat totes les operacions comercials, la investigació, tot allò que pogués fer pensar que aquella persona era un jueu amagat o convers o... I per tant, sí que és cert això que dius tu, molt cert, no? Que el jueu és una persona que ha viscut, és més urbana que del cap, saps per què? O si no ho és, no. És igual, no, sí, ho és, és sí, vist ho és. Com? No, però és que ho és, entre altres raons perquè no tenien dret a tenir terres, o perquè el jueu sempre ha pensat que igual haig de marxar. Fixeu-vos bé que hi ha pocs jueus agricultors. Hi ha pocs jueus en el món actual, pocs jueus, o el món de, potser del segle passat, pocs jueus que es dediquessin al negoci immobiliari. Per què? Perquè si havies de marxar, allò tu t'ho podies emportar. En canvi, hi ha molts jueus metges, molts jueus advocats, molts jueus que es dediquen al comerç. Per què? Perquè tot allò t'ho pots emportar. Quan jo era nen, el meu pare em deia, em forçava molt. Jo la veritat és que era molt bon estudiant, era normalment el primer de la classe al col·le, però el meu pare no tenia prou, no? I sempre em deia, pensa, Lluís, que tot el que tinguis a la vida t'ho podran treure, excepte el que tu posis aquí al cap. El que et posis al cap, això no t'ho traurà ningú. Per tant, escolta, estudia fort, prepara't, perquè allò segur que no t'ho traurà ningú. En canvi, has de més coses, el cotxe, la casa, t'ho poden treure allí. Bé, bueno, doncs, sí, vaig seguir el seu consell i vaig preocupar-me molt de posar-me al cap tot allò que em pogués servir per quan fos gran. I quan després jo mateix vaig comprar el primer pis, quan em vaig casar, vaig tenir una sensació molt curiosa, perquè els meus pares vivien en un pis de lloguer. Quan jo vaig comprar el primer pis, el carrer Balmes 432, vaig tenir una sensació com dir, bueno, ara ja està, o sigui, jo ja em quedo. I de fet, ho hem parlat amb el Vicenç algunes vegades, jo l'any 1989 vaig tenir una oferta extraordinària per anar a treballar sempre, per sempre més, als Estats Units. Bueno, molt bona, però molt bona, quasi inexplicablement bona. I m'ho vaig rumiar, clar, perquè eren molts diners, però parlant amb la meva dona vam dir no, perquè el meu pare ja ha sigut un immigrant, jo no vull ser un immigrant. Jo he nascut aquí i jo vull morir aquí. I en tot cas vull que els meus fills, escolta, si ells volen ser immigrants, ja, ho siguin, o ja, els nets, ja s'ho faran. Però almenys la meva generació, jo vull néixer i morir en el mateix lloc. I estic molt feliç d'estar aquí i de no haver acceptat aquella oferta. Jo et puc assegurar que quan la meva mare era gran, era la persona més gran nascuda a Barcelona. O sigui, quan la meva mare tenia 80 anys, o 93, quan va morir, era, per descomptat, la persona més gran nascuda a Barcelona. Jo no sé si va néixer algú a l'any... La meva mare va néixer el 1917. Jo no sé si va néixer algú el 1915, però va marxar el 1920 amb els seus pares i va emigrar cap a un altre lloc. Dels jueus que jo he conegut a Barcelona, la meva mare era la persona més gran nascuda a Barcelona. I per això ho hem dit. Ara, m'ho fa jurar? No, perquè igual sí que va néixer un dos anys abans, però va marxar als 10 anys o als 15 cap a un altre lloc. Clar, la mare de Lluís és el primer personatge del llibre, per ordre cronològic, que mor i neix en el mateix lloc. Tots els personatges anteriors del llibre, tots, han nascut un lloc i han mort en un de diferent.
Em sembla que és Sagajewski que diu que el món es divideix en dos, no? Entre la gent que es mor al mateix lloc on va néixer i la gent que es mor en un lloc diferent. Diu, després hi ha uns altres que són els nòmades que aquests van voltant. Hi ha un món anterior a Lluís en què tothom està permanentment en moviment, en què el món jueu, molt amenaçat exteriorment, és molt endogàmic, i aquest món, lamentablement, per coses, s'acaba en els anys 50-60 i s'acaba en vida del Lluís. Hi ha un món jueu i un món que té una pròrroga a Barcelona molt desconeguda, un món jueu burgès, il·lustrat, europeu, que és el món de l'Stefan Zweig, que té una pròrroga a Barcelona fins als anys 50, i després aquest món, per fortuna ambiental, és un món de més normalitat, és un món on ser jueu perd el dramatisme, però també la limitació que tenia en l'anterior. Si el meu pare veiés aquesta escena, estem aquí tots tres o tots quatre parlant, gravant-ho, deixant clar que sóc jueu, es faria creus en el sentit figurat de la paraula, no? Nen, pareu-ho. Què feu, no? Que com és que expliques tot això? Quan això? Ell tenia el cap que era una cosa que no es podia explicar. Sí. Però, mira, ja ho tinc oblidat. Les eleccions del Barça, millor dit, la il·lusió per ser president del Barça la vaig tenir fortíssima. Bàsicament perquè creia que ho podia fer millor que els anteriors i que podia utilitzar, no sé, la meva forma de dirigir, la meva forma de relacionar-me amb la gent i fer del Barça un club millor del que era, no? Però també diré que després de passades les dues eleccions, quan vaig arribar a casa la nit que vaig perdre les segones eleccions contra la Porta, la meva dona em va felicitar, em va dir, mira, has estat estupenda, eren les 5 de la matinada, has estat molt bé, has anat a felicitar el guanyador abans fins i tot que s'acabés el procés electoral, quan ja es veia que guanyava ell, t'has anat a posar-se a la seva disposició, ho has fet molt bé, però ara tu i jo, a soles, a casa, com estàs? I com estic malament, perquè he perdut les eleccions que tenia guanyades, però al mateix temps em sento alliberat. De veritat, em sento alliberat, o sigui, la meva vida continuarà com era i no tindré que canviar coses fonamentals de la meva vida per ser president del Barça. I ara que han passat ja un temps, estic feliç, anant al camp, veient com juguen tan bé, que tenim un jugador que és el millor del món, que tenim un equip extraordinari, però vaig a veure el partit i quan marxo del partit cap a casa, ja està, fins la setmana que ve, no? O sigui, em vaig alliberar, bueno, i vaig dir, és un món que no... En aquest món jo no guanyo, jo en altres mons guanyo. Quan m'enfronto als concursos de publicitat, durant anys i anys i anys, tota l'opció es feia sempre per concurs. Escolta, i anàvem 10 agències, 15 agències, i jo guanyava quasi sempre. Però quasi sempre. Jo, per què? Mira, no ho sé, però estava molt còmode en aquell món, coneixia molt bé què és el que s'havia de fer, tenia un equip extraordinari de gent i normalment guanyava. En el món del futbol perdo, o sigui, en aquest món no sé manegar-me. No? I sí, en les dues eleccions es va tocar el tema jueu d'una forma molt lletja. No? Un candidat, que no diré el nom, amb un programa a Barcelona Televisió, em va acusar d'amagar el meu segon cognom, que és Cohen, i és un cognom jueu. I vaig quedar tan tocat, des del franquisme, que ningú m'acusava d'alguna cosa relacionada amb el món jueu. I llavors vaig fer una defensa de la llibertat de pensament, de la llibertat d'actuació, de la llibertat de culte, de la llibertat de tot, que no tenia res a veure amb el Barça, i al sortir el meu fill va dir, el meu fill que m'acompanyava durant aquest període electoral, el meu fill petit, va dir, papa, has estat extraordinari, però has perdut les eleccions. Bueno, doncs les he perdut. M'és igual, no? Però jo, ja et dic, vaig defensar els valors de la democràcia, els valors de la identitat diferent, els valors del respecte a l'altre, coses que em semblava que eren fonamentals defensar-les. No? Sí, i a l'anterior campanya, bueno, van trucar a la comunitat jueva, a veure per què, si m'havien fet fora,
El senyor Bassat no l'he fet fora, està sempre benvingut en aquesta comunitat, que no ve molt, és veritat, però mai ningú l'ha fet fora, no? Llavors, no sé, buscaven maneres d'aquesta cosa bruta, a veure com puc desacreditar l'oponent, no? I et dic que això no és el món meu i per això en aquest món jo perdo, no? Jo no he anat mai a buscar una cosa bruta d'un altre candidat, no? Per tant, sí, no em va afavorir massa el ser jueu a l'hora de les eleccions del Barça. Un referent que en altres coses és molt present, eh? Però que en això és molt cert, però no visible, que és el Jordi del Cinci Contini del Bassani, que és una novel·la que no existeix sense l'Holocaust, que té com a centre l'Holocaust, però l'Holocaust ni hi surt, però que el seu, diguem, el seu guió bàsic seria: hi va haver un jardí, va haver-hi una tempesta que el va destruir, hi ha una vida després del jardí que evoca el jardí anterior i protesta contra la tempesta. I en un cert sentit, aquest és el guió en aquest tema del llibre. Hi ha uns jardins anteriors, Corfú, Bulgària, Estambul, la mateixa Barcelona abans de la guerra, hi ha una doble tempesta, la guerra d'Espanya, que també és tempesta en aquest sentit, perquè la sinagoga de Barcelona és profanada, els jueus a Barcelona entre el 40 i el 45 veuen que fan llistes i pateixen, i després hi ha un post en el que aboquem el vell jardí. Ara, a diferència del jardí dels Fins i Contini, l'Holocaust no és només una referència externa, sinó que està narrat. El que intento, és que, com deies, és que no agafi un pes excessiu o que no esdevingui un llibre sobre l'Holocaust. L'Holocaust és la gran ruptura, i a més, en aquest cas, diguem-ne, les històries familiars queden tallades per l'Holocaust i queden dramatitzades per l'Holocaust, però fins i tot això, la vida vostra a la Barcelona entre el 39 i els 50 entrats, és una vida marcada pel fet de l'Holocaust, perquè et venen parents que porten els números tatuats, perquè fins i tot, bueno, perquè hi ha la memòria de parents molt pròxims que han mort. Sí, la mare de la meva, l'àvia de la meva mare, estava a Trieste, i tu ho expliques meravellosament bé, i els seus fills, quan arriben els nazis a Trieste, se'n van cap a Florència, i ella diu: a mi què em faran, si jo tinc 70 anys, no? I no em poden fer res, mà, la senyora gran, que li poden fer els nazis.
però a l'hora d'enviar-li aquest llibre al meu fill José Manuel, que viu a Washington des de fa 18 anys, he posat la paraula herència a la dedicatòria. O sigui, m'han adonat a posteriori que això que ha fet el Vicenç és una herència fantàstica que puc deixar als meus fills, perquè ells no haurien investigat sobre el nostre passat, o si ho haguessin investigat no haurien trobat la meitat de les coses que hi ha en aquest llibre. Primer, perquè ells no les recorden com jo recordo les coses dels meus pares i dels meus avis, evidentment que no. I segon, perquè igual no haguessin tingut l'oportunitat de trobar un Vicenç Villatoro interessat en el tema, que ha tingut la intel·ligència, la voluntat, la força, el temps d'anar primer a Corfú, d'averiguar quantitat de coses de Corfú que no sabíem, després d'anar plegats a Trieste primer, després a Sofia, a Russe, a Bulgària, a Schumann, que és on va néixer el meu avi, a Varna, a Istanbul. És a dir, sí que és una herència, però és l'herència més maca que els hi puc deixar. El joc de les pedres, quan vam fer el viatge, més a la tornada que mentre el fèiem, com era un viatge al passat, a molts d'aquests llocs ja no hi és aquest món. A Trieste hi és una mica, a Estambul sí, a Bulgària ja ha desaparegut, només hi ha cementiris. Llavors acabava sent un recorregut per cementiris, i en els cementiris jueus és habitual deixar una pedra sobre la tomba. Llavors, la veure totes aquestes pedres, deies, ostres, són les pedres que ens falquen. Amb ell les seves, a mi les meves i a tu les teves, diguem-ne. Però, hosti, en un món on fa molt vent, allò que impedeix que se t'endugui el vent, o són les arrels, que estàs enganxat a terra, que no és el cas, o són les pedres de memòria que et posa la butxaca, que són els teus morts, que són la teva llengua, que són... I en el fons el llibre acaba així perquè és això, no? És, diguem-ne, és perquè ens les estimem, però també per no sortir volant. Ai. És a dir, per estar tocant a terra.